Hola, soc Cristina i soc estudiant de Traducció i Interpretació a la Universitat Jaume I. Avui us parlaré dels estudis que estic cursant. El grau en Traducció i Interpretació a l'UCI és un dels 5 millors d'Espanya, segons el rànquing elaborat cada any per el periòdic El Mundo, i ocupa una posició de lideratge entre els més de 20 que s'imparteixen en tot el territori espanyol. El seu principal senyal d'identitat i el que li fa ser un grau únic i diferent de la resta és la seva marcada èmfasi en la professió a través de l'oferta de 5 itineraris professionals que s'ofereixen en tercer i quart curs, basats en els àmbits de major demanda professional de la traducció i interpretació, traducció audiovisual, literària, jurídica i econòmica, científica i tècnica i interpretació, tots ells impartits per professionals i especialistes de reconegut prestigi. Les especialitats s'imparteixen en innovadors laboratoris docents, amb els últims avanços en noves tecnologies aplicades a la professió del traductor i intèrpret. D'altra banda, el grau ofereix pràctiques externes en empreses i institucions de primer ordre on apliquem el que aprenem en el grau a la realitat professional de la mà d'especialistes i garanteix l'alta ocupabilitat que presenta aquest grau, a més d'ofertes universitàries sòcies europees i de la resta del món, amb les quals tenim conveni per a realitzar estades d'intercanvi és fantàstica. Us anime a estudiar amb nosaltres per ser grans traductors i intèrprets professionals.